A Dénia s'ha recuperat l'ús de la posidònia com a llit per al ramat, una pràctica benvinguda a les granges extensives de la província d'Alacant, perquè la planta, juntament amb el iode i la sal de l'aigua de la mar, ajuden a repel·lir els paràsits dels animals. La posidònia és una mostra de la bona qualitat de l'aigua i, a més, protegeix les platges quan arriben temporals, però també té altres utilitats, com la de fer de llit per al ramat, una antiga pràctica que ara es recupera a Dénia. Contribueix a cicatritzar les ferides, repel els paràsits i, a part, el iode i la sal fan que aquest producte tarda molt a descomposar-se i, per tant, no apareixen els bitxets que puguen afectar als animals. En 3 mesos s'han recuperat 25 tones que s'han distribuït gratuïtament a explotacions ramaderes extensives. Al final ens ajuda perquè és un sector tan castigat que és una ajuda gran, per no tenir que palla o altres productes que potser se poden gastar per a menjar pels animals. Una iniciativa d'economia circular que ha permès, a més, reduir la petjada de carboni. Se estaba dejando en el Campello, que está a unos 85 kilómetros, y gracias al proyecto que estamos creando alianzas con los ganaderos, se está reduciendo los viajes a puntos de la comarca, Dénia, Pedreguer i Pego, que estan a unos 10 kilómetros como máximo. I satisfacció per totes les parts, també per a elles. L'Ajuntament de Gandia ha iniciat